qui en aquests moments està en un lloc on està nedant i ens podrà saludar és l'Agustí Forner. A veure, Agustí, on ets i per què està nevant en aquests moments on tu estàs en aquests moments? Agustí, endavant. Carles, t'has precipitat. Això era un joc que havíem de fer perquè he pres apunts del que deia la Gemma, però la Gemma deia potser nevarà, potser plourà, potser dimarts, potser dimecres. Què fa un bon meteoròleg? És neu. Què? Bueno. Gemma, estàs flipant, no? Ara. Home, dona'm temps. No et veia i ha quedat una mica neu i no veia que sortís la neu. Ara sí. Home, ara sí, no? Sí. Màgia. És la màgia pròpia de PortAventura. I per què PortAventura? Doncs perquè a partir de demà presenten els nous espectacles d'hivern. Espectacles com aquest. Sufriendo miles de avalanchas, he perdido la felicidad, la busco combatiendo, huyo de esta ciudad, porque no puede mirarme, porque no puede... No era un somni, és real, és la Patrícia Fernández. Bon dia. Bon dia. Patrícia Fernández, que a més de cantant, avui ens fa de Cicerone. Què podrem veure a partir de demà aquí a PortAventura? Molts espectacles meravellosos, molt familiars. Tenim la pista de gel, tenim un espectacle nou que es fa a Polinèsia, que es diu La Navidad con Woody, que és la casa de Woody i tots els amics i tots aquells que volen anar hi poden veure, poden entrar i poden estar allà un ratet. A partir de demà i fins quan? Fins al dia 11. I després obrim caps de setmana i del 23 fins al 9. Escolta, molt recomanable veure la Patrícia Fernández, que canta meravellosament, però escolta'm, jo diria que és molt recomanable aquest espectacle que veureu ara. Patinadors, però no qualsevol patinadors, autèntics campions, mireu. Perquè es feu una idea, David i Stacey King són 10 vegades campions de la Gran Bretanya i han participat en 2 Olimpiades, és a dir, que no són qualsevols patinadors. Una última cosa, us venen artistes de tot el món. I tant. Tenim artistes de Bulgària, de Kènia, tenim italians, russos, de tot el món, alemanys, de tot el món. I catalans. I catalans. I catalanes. I tant. Una cosa, us he dit que la Patrícia ha fet de Cicerone. Ara veureu, perquè potser tots aquests espectacles que heu vist no n'hi haurà prou. I per qui no en tingui prou, adeu.